Hola, bon dia a tots, a totes i a totis. Doncs volia parlar d'algunes cosetes en relació a l'actualitat del col·lectiu LGTBI, però crec que abans de poder parlar de l'actualitat hem d'entendre, no, a què ens referim quan parlem de col·lectiu LGTBI, no? En realitat, quan parlem d'aquestes sigles estem parlant d'una amalgama de realitats, no? Hi ha com diferents realitats, no? És un moviment molt heterogeni on convergeixen, no, diferents eixos d'opressió o diferents circumstàncies de les persones i, per tant, doncs, és important tenir en compte això, no? Perquè a vegades passa que quan parlem del col·lectiu LGTBI s'homogenitza i, per tant, queda tot com si fos el mateix, no? I en realitat doncs, hi ha diferents qüestions, no? I diferents temes que estan allà, no? Per una banda, tindríem tot l'apartat, per dir-ho d'alguna manera, que té referència amb l'orientació sexoafectiva o sexual i afectiva, que estarien diferents sigles com seria la L, la G, la B o la A, no? I clar, en tot això doncs, són diferents. A què ens referim quan parlem de la L, no? Doncs ens referim al col·lectiu de lesbianes, no? Quan parlem de la G, al col·lectiu gay, al col·lectiu la B, al col·lectiu bisexual i la A, al col·lectiu asexual. I llavors, clar, ens estem referint a realitats també molt diverses. Dintre del propi pack d'orientacions, doncs, tenim diferents situacions, no? Perquè no és el mateix, no? Les dificultats, les discriminacions, les violències, no? Que poden patir cada una d'aquestes sigles, no? Podríem dir que en general potser la G és la més visibilitzada o la que més sona, no? El col·lectiu gay, no? Però a la vegada també, segons els informes de l'Observatori contra l'Homofòbia, també és el col·lectiu que més agressions físiques rep, no? I per tant doncs, té com aquest punt que bueno, d'agressió física que està molt present, no? El col·lectiu L, no? De les lesbianes, per exemple, normalment el que pateix o les dificultats que s'hi troba és la invisibilització, no? D'aquesta realitat. De fet, el Pride d'aquest any ha anat una miqueta en la línia de visibilitzar precisament el col·lectiu de lesbianes, no? El Boyo Mami, no? El lema de Boyo Mami, que va estar molt bé, no? Després, la realitat de les persones bisexuals doncs, també és molt invisibilitzada, no? I per tant, a més, poden haver-hi tot tipus de gèneres dintre les persones bisexuals, no? I per últim, el col·lectiu asexual, que potser és el més desconegut, no? I que fa referència a les persones, no? Que, bueno, és tot com un paraigües, no? Que té a veure amb les persones que o potser no tenen atracció cap a cap gènere, no? Atracció sexual, però sí romàntica, persones que no tenen interès a nivell sexual o diferents qüestions, no? Llavors, bueno, tot això fem el pack de lo que és la orientació sexoafectiva, no? Que té a veure amb qui m'atrau sexual i o afectivament, no? Per altra banda, tenim, no, el col·lectiu que tindria més a veure amb el tema de les identitats, que és el col·lectiu trans, que bàsicament seria aquelles persones que no ens identifiquem amb el gènere que se'ns va assignar al néixer, no? En funció dels nostres genitals i, per tant, no? Pues té a veure més amb qui sóc jo respecte al gènere en aquesta societat, no? I després també tindríem tota una part també com corporal, que les persones trans també hi estarien allà, que seria com les persones en condicions d'intersexualitat, vale? Que simplement serien persones que en la part més anatòmica doncs no encaixarien les caixes que hem posat, com sempre, no? Cap de mascle o femella, sinó que és tot un contínuum, no? I hi ha diferents situacions, no? Que té a veure més amb l'apartat corporal, no? Llavors tenim com aquestes amalgames, no? De realitats que convergeixen, que s'uneixen d'alguna manera per lluitar contra les diferents discriminacions que patim, no? Pel simple fet d'estimar qui estimem, de ser com som, no? O de no encaixar, no? En la norma o en els estereotips o en el que la societat ha dit que hem de ser, no? I això té a veure amb unes estructures, amb un sistema, no? Que podríem dir que és el sistema sexe-gènere binari, que ens diu, no? Que
les persones, no, quan neixen, no, o abans de néixer, mirem una miqueta, no, quins són els seus genitals i en funció dels seus genitals, no, assignem un gènere o una identitat de gènere, no? Diem que si té vulva, doncs serà una nena i si té penis, doncs és un nen, no? I a més d'això, no, d'aquesta assignació que fem només al néixer abans de preguntar a qualsevol persona, també quan, no, t'han dit és una nena o és un nen, es sociabilitza, no, i s'educa de diferent manera, no? I per tant hi ha una educació diferenciada, una sociabilització diferenciada, no, cap a dos rols o dos formes de ser i d'estar en el món, no? Que seria que et diuen com t'has de comportar. Si ets una nena, doncs t'has de vestir, ser i comportar com se suposa que en aquesta societat han de fer les nenes, i el mateix amb els nens, no? I per tant s'educa de diferents maneres, no? Però és que a més d'això, se pressuposa, no, que a les nenes els agraden els nens i als nens els agraden les nenes. És a dir, que hi ha l'heterosexualitat, no, com a referència, com el que és natural, entre cometes, no? Llavors, aquesta idea, no, que, és a dir, que en funció, no, del que t'assignen al néixer, en funció dels teus genitals, no, t'hauràs de comportar d'una determinada manera i hauràs de tenir una determinada orientació, que és el sistema sexe-gènere binari, doncs en realitat no funciona, perquè no totes les persones encaixem en aquest sistema. És a dir, com hem començat a parlar, hi ha moltes persones que no encaixen aquí, no? Llavors, per tant, hem de començar a repensar aquest marc teòric, perquè si no obrim aquest marc teòric no podrem entendre altres realitats i, per tant, seguirem, no, tenint prejudicis o tenir discriminacions, violències, no? Perquè com no encaixem en aquest sistema, en aquesta norma que s'ha imposat, doncs, com sortim de la norma, doncs hi ha un punt que hi ha aquesta diana, no? I per tant hem de repensar aquests conceptes, no? Que són, què vol dir el sexe biològic, no? Què vol dir la identitat de gènere, què vol dir, o el gènere, què vol dir l'expressió de gènere, què vol dir l'orientació sexoafectiva, no? És a dir, aquestes com caselles, aquests conceptes, els hem de repensar, transformar, no, obrir cap a altres realitats per poder entendre, no, el col·lectiu. I també, en realitat, hauríem d'obrir-ho cap a tot, eh? I per tant, doncs, de fet, si pensem en aquests conceptes, ens demostra que no totes les persones encaixen, com deia, no, a nivell anatòmic, no, aquesta idea de que només hi ha dos sexes, doncs en realitat les persones, la realitat ens demostra que, bueno, que no totes les persones encaixen en això que hem dit com a mascle o femella, sinó que hi ha tot un espectre, com deia abans, de persones en condicions d'intersexualitat que no encaixen, no? I per tant, què vol dir quan parlem de sexe biològic? Perquè moltes vegades només ens hem centrat en la part genital, però en realitat, doncs, hi ha moltes més coses, com els cromosomes, les hormones, les característiques sexuals secundàries, etcètera, etcètera, no? Llavors, les persones en condicions d'intersexualitat no encaixen en això que hem dit, no? Ja sigui a nivell hormonal, a nivell genital, a nivell cromosòmic, a nivell de característiques sexuals secundàries, etcètera, etcètera, no? De fet, no, es calcula que una de cada 2.000 persones està dintre d'aquestes condicions d'intersexualitat i, per tant, quasi hi ha més persones intersexuals que persones pèl-roges, no? O sigui, que això és com important tenir-ho en compte. I, per tant, això que hem estipulat com dos, exclusivament dos sexes, doncs, bueno, en realitat és més un contínuum, no? I hi ha més formes a nivell anatòmic o biològic. D'altra banda, no, aquesta assignació que se'ns fa en funció dels genitals, doncs ja ho sabem, les persones, no totes les persones que tenen vulva s'identifiquen com a dones i no totes les persones que tenen penis s'identifiquen com a homes, no? I això és una cosa que hem de tenir molt clara, perquè en realitat qui sóc jo depèn dels meus genitals, no? La realitat, bueno, jo crec que la resposta és fàcil, no? Una persona no es defineix pel seu genital, sinó que té a veure amb moltíssimes més coses, no? I és qui sóc jo respecte al gènere té a veure més amb una percepció interna, no, profunda de qui sóc jo i com jo vull estar en aquest món, no? Respecte al gènere i respecte a les normes que s'han muntat. I per tant,
les persones trans, no? Aquesta assignació que se'ns ha fet al néixer, doncs no encaixem. I és molt important també entendre que les persones trans no hem nascut en un cos equivocat, com s'ha pensat o s'ha parlat molt, sinó que simplement no ens identifiquem amb l'assignació que se'ns va fer al néixer. Després podem o no modificar el nostre cos, no? I també estarien les persones cis, que serien aquelles que sí s'identifiquen amb el gènere assignat al néixer, no? I per tant, doncs, bueno, això té a veure amb la identitat de gènere, no? Amb qui sóc jo respecte al gènere, que no té res a veure a nivell anatòmic de quin cos tinc, no? Que són dues coses diferents. I també entendre que dintre de la realitat trans existeixen les persones no binàries, no? Que no ens identifiquem amb el gènere, amb els gèneres home o dona, és a dir, que no encaixem en aquest binarisme, no? O que no ens identifiquem amb aquestes capsetes. Per altra banda, tot el tema de la sociabilització, de l'expressió i dels rols de gènere, és a dir, una cosa és el cos que jo tinc, una altra cosa és la identitat amb la que jo m'identifico i altra cosa és com jo m'expreso al món o com jo manifesto la meva identitat, el meu ser, no? Que, doncs, com deia, es pensa que les dones s'han de visibilitzar o han de comportar-se de forma femenina i els homes de forma masculina. Doncs, bueno, jo crec que això és una cosa que ja s'està treballant molt i que, en realitat, doncs, bueno, pot ser un home masculí o pot ser una dona femenina, però també pot ser una dona masculina, un home femení o estar dintre de l'androgínia o tindre moltes formes, no? Perquè al final ni la roba defineix qui som, no? ni els comportaments ens diran qui som, sinó que es tracta que les persones puguin ser lliures de manifestar i expressar-se com vulguin, no? És a dir, que si un home vol vestir-se en faldilla, doncs pugui fer-ho sense rebre cap discriminació ni patir violències pel carrer o on sigui, no? Perquè aquí tot el tema del patriarcat, no? De les estructures, de com hem muntat el sistema, està molt present en això, no? És a dir, com han de ser les dones i com han de ser els homes per seguir privilegiant, no? I seguir diferenciant i mantenint una miqueta l'estatus quo o reproduir com una miqueta aquestes jerarquies, no? I per tant hem de començar també a trencar amb això, no? I trencar amb els mandats del patriarcat, no? Que té a veure també amb aquesta diferenciació de gènere, no? I amb aquesta sociabilització de forma diferent. Que les nenes puguin jugar el que vulguin, que els nens puguin jugar el que vulguin i que no importi, no? Els meus gustos, els meus interessos o la meva forma d'expressar-me per poder estar en el món, no? I, per últim, com deia, l'orientació sexoafectiva, que bueno, es pressuposa aquesta heterosexualitat, però en realitat doncs ja sabem que no totes les persones són heterosexuals, sinó que poden ser, doncs, tindre diverses orientacions sexoafectives, no? I, per tant, aquests quatre conceptes és, una cosa és el cos que jo tinc, la identitat que jo tinc, com m'expresso en el món i qui m'agrada, no? I entendre que dintre del col·lectiu LGTBI+, no? O com vulguem dir-li, doncs també hi ha persones que tenim diverses interseccions o diverses situacions, no? Com per exemple les persones trans poden tindre orientacions diverses, no? És a dir, no les persones trans han de ser heterosexuals, sinó que poden haver-hi nois trans que siguin gais, que siguin bisexuals, que siguin heterosexuals, igual que les persones intersexuals poden tindre orientacions diverses o una identitat diversa, independentment de si siguin intersexuals o no, no? En general, una miqueta com la idea per entendre i apropar-nos a la realitat, perquè a vegades aquests conceptes es confonen, no? I per tant, doncs, tindre molt clar que aquests quatre conceptes són coses diferenciades i que cadascú ha de buscar quin és on encaixa, no? Que com se sent i com vol estar en el món, no? I per tant, doncs, dit això, una miqueta, no? Per posar en context en què ens estem, on estem, no? Quines són les demandes, no? Que des del col·lectiu s'estan fent o quines són les línies, no? Jo crec que hi ha com dos temes aquí a parlar, no? Que seria, per una banda, tot el que té a veure amb els drets, no? I la conquesta de drets per poder tenir, no, garantida, doncs, una igualtat respecte al col·lectiu, perquè, vulguem o no, la realitat del col·lectiu LGTBI és que encara, no, per desgràcia, patim discriminacions, patim violències, no, patim invisibilització de cara a la societat i no tenim els mateixos drets.
És cert que en el 2005, per exemple, es va aprovar el matrimoni igualitari i, per tant, no, doncs les persones del mateix gènere es poden casar, no? I això va ser un hito, no, molt important, però la lluita no acaba aquí. No es tracta de que ens puguem casar o no, sinó que va de moltes més coses, no? Que està molt bé que es vulgui casar, que pugui fer-ho per tenir els mateixos drets que totes les persones, però no només va d'això, no? Que a vegades des d'alguns discursos es parla de que, bueno, pues ja se poden casar, què més quieren, no? Doncs, bueno, n'hi ha moltes coses que encara falten per aconseguir, no? Com és el tema dels formularis, no? Per exemple, quan has d'inscriure a una criatura amb persones del mateix gènere, doncs moltes vegades segueix posant pare i mare. Aquí a Catalunya això està canviant, ja, no? Hi ha lleis, n'hi ha cosetes que reformulen tot això, però encara ens hi trobem, no? I per tant, amb dificultats de poder inscriure una persona, dos persones del mateix gènere a les seves criatures, perquè qui és la mare, qui és el pare, no? I això, doncs, tot això dificulta, no? Però també a nivell educacional, no? A nivell de visibilització, a nivell de veure una miqueta representat, no, tot això a la societat, perquè avui dia hem de lluitar per conquerir drets, per poder tenir els mateixos drets, però també hem de lluitar, no, perquè es respecti, no, a totes les persones, no, i puguem viure en pau i puguem tindre representació, no? Perquè això, el tema dels referents, de la representació és molt important, i una de les grans demandes també és això, que la representació que hi hagi sigui de qualitat i no sigui una mala representació, que no generi més estigma, no? Ja suficientment estigmatitzat està el col·lectiu com per seguir generant, no? I és cert que hem viscut en els últims anys un boom a través de les xarxes socials, no? A través de les sèries, de les pel·lícules, dels mitjans de comunicació, d'una onada de visibilització, però ens hem de preguntar quin tipus de visibilització estem donant, no? I per tant, és important que seguim treballant perquè aquesta representació, doncs, sigui positiva, no? De cara al col·lectiu, perquè a vegades seguim caient en el tema d'una representació estigmatitzant, una representació negativa, no? En el drama de sortir de l'armari, per exemple, no? Aquest concepte entre cometes o cosetes així, i hem de com avançar, no? En aquest sentit. I per desgràcia, no? com deia al principi, avui dia encara tenim bueno, estem en un punt on les incidències registrades, per exemple, per l'Observatori contra l'Homofòbia en l'any 2020, en l'informe del 2020, és superior, no, als dels anys anteriors, i veiem com una corba crescendo, no, amb diferents denúncies i incidències, no, que s'han donat durant el 2020. I per tant, això encara ens ajuda a veure que la realitat és que no tenim els mateixos drets, que no podem anar pel carrer amb la seguretat que va les altres persones, perquè el fet d'aquest detecting com a persona LGTBI, doncs, pot fer, no, que hi hagi una discriminació o una agressió, no? Sobretot, i dic que et detectin perquè a vegades, no, aquest atac, no, moltes vegades les persones, a vegades, quan agredeixen una persona, o ja sigui verbal o físicament, no saben l'orientació d'aquella persona o la identitat d'aquella persona, sinó que simplement detecten que potser pot ser, no? Perquè es basa molt en l'expressió de gènere, i pot o no ser-ho. Llavors és molt important, no, treballar perquè les persones puguem anar pel carrer de forma lliure, de la mà de qui vulguem, amb l'expressió de gènere que vulguem, no, sigui quina sigui la nostra identitat, sigui quina sigui la, no, la nostra orientació, expressió o la nostra corporalitat, no? I com deia, doncs, aquest auge, no, estem en auge d'aquestes incidències, i cada cop més veiem agressions al col·lectiu, no? Jo crec que aquesta és una situació que ens estem enfrontant i que té a veure també amb l'auge, no, dels discursos d'odi, no, d'alguns sectors més conservadors o de l'extrema dreta, que estan legitimant, no, tot el tema de l'estigma, no, i tornant a posar, no, l'odi sobre el col·lectiu LGTBI com d'altres, no? I per tant hem de com anar molt en compte amb això i seguir treballant per refutar, no,
contraargumentar tots aquests discursos que legitimen després moltes agressions pel carrer. De fet, el dia de Sant Joan, jo que visc a Santa Coloma, soc de Santa Coloma de tota la vida, va haver-hi una agressió, no?, a un noi, al grito de maricón de mierda, no?, i va tindre que anar, va quedar inconscient i va tindre que rebre uns punts al llavi perquè, bueno, dels cops que li van donar, no?, al grito de maricón de mierda. És a dir, això segueix passant, no?, en la nostra realitat, i he parlat d'un cas que va passar aquest Sant Joan a la meva ciutat, a Santa Coloma, no?, i que poden passar a qualsevol ciutat i a qualsevol lloc, i per tant hem de seguir treballant perquè això no passi. Per això deia que una de les grans demandes, no?, és aquesta conquesta de drets, no?, de que hi hagin lleis que puguin protegir a les persones, i per tant si hi ha algun delicte o alguna discriminació o alguna violència, doncs puguis denunciar-ho i que n'hi hagi, no?, les conseqüències que hagin de veure, d'haver-hi, i també, doncs, a la part que hi ha aquestes lleis que puguin protegir i garantir els drets i erradicar la LGTBI-fòbia, hi hagi tota aquesta part d'educació, no?, de visibilització, de sensibilització, perquè sense aquesta part, doncs, si no ensenyem, si no mostrem, si no visibilitzem, si no sensibilitzem, si no eduquem a les persones en què això, doncs, que totes les persones són persones, que sembla molt fàcil, doncs seguirem, no?, perpetuant aquesta discriminació cap a la diferència en tots els seus, o cap a la diversitat en tots els seus aspectes, no? I per tant, doncs, la gran demanda jo crec que també té a veure amb aquesta idea de que hi hagi educació a tots els llocs. I també, no?, aquestes demandes de transformació social, no?, que jo crec que ve també de l'activisme més crític, de que no és que vulguem casar-nos, no és que vulguem tenir, sinó el que volem és transformar la societat, no?, en l'arrel, per poder crear, no?, una nova societat on tot això no passi i puguem viure dignament, no?, on puguem viure cadascú com vulgui, i que aquestes categories que ens oprimeixen a totes les persones, perquè al final el tema de l'expressió de gènere ens oprimeix a totes, i per tant crear una societat més lliure on el gènere, no?, el sistema sexe-gènere sigui molt més ampli, i ens encaminem cap a que si, simplement les persones puguin ser i ja està, no? I per tant, doncs, jo crec que aquestes han sigut com les grans demandes, i volia fer com aquesta idea de, primer, entendre quines són les sigles del col·lectiu, una miqueta la situació actual i quines són com les demandes, no?, que normalment repercuteixen en la llei LGTBI estatal que es volia fer, o la llei trans, no?, que es volia fer, o també en plans locals dels municipis, no?, com és el cas de Santa Perpètua, que sé que s'està fent, no?, pues un pla LGTBI en el municipi per poder, no?, treballar tot el que parlàvem ara, no?, de garantir el dret de les persones LGTBI en el municipi, i també a nivell autonòmic, doncs, també n'hi ha lleis i s'han treballat a les diferents comunitats, doncs, per poder fer-ho. Però sí que hi ha una demanda d'una llei estatal, no?, perquè s'estan creant com inequitats territorials, no?, perquè potser a Catalunya tenim unes lleis, no?, a nivell autonòmic, en altres llocs tenen altres lleis autonòmiques, i potser les persones LGTBI, en funció del territori espanyol on estiguin, tenen més o menys garantits els seus drets, i per això aquesta demanda d'una qüestió estatal que pugui garantir a tots els territoris una mateixa igualtat, no? I bé, crec que això és una miqueta en 30 minuts per una sensibilització, una píndola de sensibilització per poder situar-vos una miqueta en on estem i cap a on volem anar, i res, moltes gràcies i fins aviat.